per mi l'esport és un estil de vida i gràcies a ell, doncs, en aquests últims anys he pogut viatjar i conèixer molts llocs del món. Sobretot em quedo amb tota la gent que he conegut a Madrid i que ha estat molt especial per mi. Amb 5 anys va ser quan vaig començar a practicar l'esport, però no va ser fins 10 anys després que vaig decidir dedicar-m'hi professionalment amb la selecció espanyola i posar-me els meus propis límits per assolir el meu màxim nivell possible. Al principi de tot, jo crec que les principals dificultats són que no sempre els pares poden compaginar els seus horaris amb les meves activitats extraescolars. Llavors, això fa que no sempre els nens i les nenes puguin tenir una constància en l'esport que els agradi practicar. I demana molta dedicació i molta exigència, ja que és difícil combinar-ho amb els estudis. Penso que l'esport no és l'únic responsable, però sí que té part de la culpa, ja que molta gent relaciona un esport només amb un gènere, com per exemple el futbol pels homes o el ballet per les dones, i això és un error. Sobretot afecta en la meva vida social, ja que per poder passar una tarda amb les meves amigues o anar a una festa són coses que has de sacrificar i deixar-les en un segon pla, ja que impliques gran part del teu temps i de la teva vida en l'esport. En moments difícils, els meus pares, els meus companys, les meves amigues són els que m'han ajudat més a superar-ho tot, però també jo mateixa pensant que no he arribat fins aquí per tirar la tovallola tan fàcilment, només perquè les condicions han sigut difícils, ja que l'esport es basa en la superació i el dia a dia.